amb el cap ben alt i, òbviament, amb un somriure d'orella a orella, tornem a estar aquí per servir-vos a vosaltres, estimats televidents. Tot i que alguns tuitaires, alguns piulaires ens hagin sotmès a un nou linxament, a un nou escarni, a un nou lapidament mediàtic per Twitter, on ha regnat de nou la desinformació, la manipulació i la tergiversació, seguim molt fortes amb el programa número 198. A 2 dies de l'esperat centenari, on hi haurà, òbviament, festa grossa en aquest plató, avui rebem amb tots els honors, amb la catifa vermella, els nostres també estimats Pau Ferran, Nil López, Rubén Sáez i Borja Salvador Paz. Borja Salvador, nuestro anarquista de referencia. Buenas tardes. Buena tarde. Hoy reivindicando a Séneca, veo, con esta camiseta, ¿no? Sí, bueno, reivindicando a Durruti y a Séneca, con una frase, vivere militare est, que significa vivir es luchar. Ajá, muy bien. ¿Cómo estás? ¿Cómo ha ido la semana? Muy bien, la verdad, Bueno, con mucho trabajo, pero a tope. Estuve viendo ayer el linchamiento Sí, lo que hemos tuitero mencionado, que hemos comentado antes. Y qué decir, ¿no? Como persona que tiene, por suerte o por desgracia, un máster en Twitter durante muchos años. Tú ya no tienes Twitter por eso. No, por suerte no. Por suerte para mi salud mental no. Y Haces bien hecho, ya te lo digo yo. Lo he hecho muy bien, fue una gran decisión dejarlo. Y ver ese linchamiento me recordó a mis tiempos en esa red social y puedo decirte que el problema de esa red social es que saca lo peor de uno mismo, porque el estar tras una pantalla te envalentona en cosas que luego en el día a día, a cara, no harías o no dirías, ¿no? Un linchamiento que, desde luego, para quienes te conocemos, ni que sea un poco, sabemos que no mereces. Y yo a la gente que te linchó, básicamente, que fueron unos cuantos, le recomendaría que si alguien, una tercera persona, dice o actúa de manera criminal, que linchen a esa persona, les animo a que la linchen, pero nunca a una persona, como el caso de Sergi, que no es responsable de esos actos ni de esos dichos. Que yo no me posiciono nunca en casi nada, Las Exactamente. cosas como son, y los comentarios, porque me dicen, bueno, es que un personaje hizo un tuit desagradable, que es cierto, muy desagradable el tuit, yo se lo reprobé personalmente, pero yo no soy responsable de que una persona haga un tuit para censurarla en el programa, ni mucho menos. I lo que digo jo, qui no té feina, el cap pentina. El gat pentina, perdó. El gat pentina. Qui no té feina, el gat pentina. Exactament. Sí. Tengo que decir así a los aquests piulaires. Pero bueno, dicho esto, gracias. Gracias, obviamente, Borja, por el apoyo. Desde aquí te lo reivindicamos también. Anarquista de referencia del programa. Y como anarquista te hemos llevado hoy un vídeo, es el número 10, en el que el señor Jordi Garcés hablaba la semana pasada, el lunes sobre ti y no te dejaba demasiado bien. Perquè hi va haver un senyor, no sé si se'n recorda, que va dir que ell odiava les classes superiors a ell, en aquest programa. Sí, me'n recordo, però no sé. Sí, vull dir, a quina ment perversa li passa això? Vull dir, és que això no té cap sentit. El senyor Borja. El senyor Borja va dir que dimecres, el senyor Borja, que odiava les classes superiors a la seva. Vull dir, això només pot passar a una persona perversa i amb indicis de criminalitat com vostès i com el comunisme. Carai, Garcés. Déu-n'hi-do. Borja. Me hace especial gracia que una persona de ideología fascista no solo le eche en cara a otro que es perverso o que tiene odio, sino que además lo haga como si le molestara ese tipo de actitudes, ¿no? Un fascista como el señor Garcés está imbuido del más alto grado de odio, de perversión y de criminalidad. Lo demuestra la historia de lo que han hecho sus homónimos políticos y lo que él haría si llegara al poder por cosas que ha dejado caer en este programa. No puede acusar de odio y de perversión y de no sé qué historias más a otras personas, un señor que, hay que decir que un poquito limitado intelectualmente a la hora de aportar en el debate, que dice cosas... Limitado porque no aporta nada, es decir, él solamente se dedica a destilar odio diciendo que los gays pierden aceite, que no quiere moras ni moros en su país. Esto no lo ha dicho el programa, ¿eh? Esto lo ha dicho fuera del programa, pero evidentemente... No, lo de los moros sí. Y lo de los moros sí que lo dijo aquí, recuerdo porque vi el programa. Entonces, una persona que dice estas cosas y que es fascista, a fin de cuentas, no puede echarle en cara a otras personas que tienen odio, que tienen perversión, porque es un poco ridículo, la verdad.
A ver, te hemos traído aquí, aparte para comentar el vídeo, obviamente, también para un regalo muy interesante para ti. De hecho, te tengo que dar las gracias, obviamente, eres un auténtico baluarte para este programa. Tu fichaje hace que el programa sea más bueno, de mejor calidad y, obviamente, más representativo de la sociedad. Y es por eso, como he dicho, que t'hemos preparado este regalo. Anarquista per antonomàsia no té cap problema per dir que la mejor iglesia és la que arde. Les seves esbatussades amb el cristià de referència del Youth, Javier González, l'han fet donar-se a conèixer entre els col·laboradors del programa com el més afèrrim anticrist de TVCAT. Contundent amb els seus arguments, sap escoltar l'adversari polític i, per molt que les opinions siguin antagòniques, sempre té un as a la seva màniga amb la seva làbia per intentar convèncer el telespectador. La seva mirada és fulminant i denota seguretat en si mateix. Esto te va gustar. Potser és aquest un dels motius perquè amb tan sols 26 anys ja sigui cap d'estudis d'un grau formatiu. I és que a les seves classes, a part d'estudiar història, es visualitzen, com o no, els millors moments dels programes de l'Opina Youth. Amb tots vosaltres, Borja Salvador Paz. La única iglesia que ilumina es la que arde. ¿Ves? Eso es una frase muy famosa. Esto es odio. Esto es odio. Sí, bueno, pero aquí... Pero el odio hay que saber canalizarlo. Me ha señalado a mí o a la bancada comunista diciendo ustedes son clasistas, ustedes son los más clasistas. Yo, en política, no tengo reparos en decir lo que considero que soy. Y yo sí, soy orgullosamente, y lo digo que lo vea todo el mundo, clasista. Porque quiero acabar con las clases sociales y porque tengo un odio político a la clase que considero mi enemiga, que es la clase capitalista, la clase dominante. Sí, por supuesto, y no pasa nada. Odio al capitalismo. Odio a alguien que sea de una clase diferente a la mía y que esté por encima mío. O sea, no Pero en la guerra civil se hicieron las dos cosas muy mal. No estoy de acuerdo. Pues yo sí lo estoy. No. Yo sí lo estoy. Uy, Yo sí lo estoy. No. Porque aquí tenemos historias de los dos Ya, bandos. pero unos tienen la razón y los otros no. ¿Y quién tiene la razón? Los demócratas, los que luchan por la libertad, no los fascistas. Joder, ¿Qué nos han demócratas? jodido. Si a mí un fascista viene para imponerme y yo me defiendo con violencia, yo no estoy siendo igual que él, yo me estoy defendiendo. Faltaría más. No es lo mismo el cura del pueblo de Córdoba que mi bisabuela. No es lo mismo. Me molesta cuando un católico, cuando un religioso en general dice que los ateos tenemos ira y odio. Mira, una cosa. Però tampoc fa falta que ens ho tomem al Un terreny momento, personal. no, un momento, Sergi. Però si no ho trobáis... Si los ateos, solo diré No he una dicho los cosa. ateos, he dicho el cartel, ¿eh? Si los ateos o los no creyentes tuviéramos, o la izquierda, me da igual, tuviéramos ira y odio, ¿sabéis lo que haríamos? Dominar durante 2000 años y quemaros en una pira de madera. Pero eso lo habéis hecho vosotros. Esa es vuestra ira y es lo que dice la historia. Nosotros, la mayoría, no todos, Javier no sería uno de ellos, pero aquella gente que dice tanto defender el cristianismo, gente de derecha y de derecha extrema, si los pusiéramos en una máquina del tiempo y los enviáramos a ver la vida y obra de Jesús real, dirían que Jesús es un insurrecto, un golpista y un comunista. Lo digo así. ¿Te ha gustado el vídeo, Borja? Me ha encantado. Esto es un regalazo de los que no quedan. Me ha gustado mucho, la verdad. Luego te la pasaremos en HD por correo, me das tu correo i te lo passo. Perfecto. De fet, avui parlarem sobre el Partit Socialista. Tenim aquí... Bé, primer presento els tertulians. El protagonista del programa, Nil López, de la Joventut Socialista. Bona tarda. Bona tarda, gràcies per convidar-me una vez más a un 3 contra 1. Benvingut. Aviam, també Pau Ferran, de Noves Generacions del Partit Popular. Bona tarda. Bona tarda, Sergi. Jo vull que algun dia em presentis igual que el Borja, amb aquest... Ho farem. Li hem fet un massatge, no? Sí, sí. Mai més ben dit. I Rubén Sáez, de Joves Juntes, també benvingut al programa. Buenas tardes. Buenas tardes. ¿Que hoy hablarás en castellano o cómo va eso? Sí, porque básicamente después, bueno, me va a costar muchísimo, o sea, os pido paciencia, pero después de la falta, bueno, de la ausencia de mi compañero Anthony, pues hemos estado hablando entre la militancia y tal, y yo me he ofrecido a poder, pues, saldar esta deuda, ¿no? El càstig que tenia pendent l'Anthony, que era hablar en otro idioma, pues hablar en un idioma extranjero. Hacer sparring, ¿eh? Cuidado que no te tachen de fascista o butiflé porque hombre, están hablando en castellano. Lo único que haré uso de un idioma extranjero como es el castellano, ya está. Y Borja Salvador Paz, buena tarde. Buenas tardes. Antes de empezar con la pregunta del debate, me gustaría poder, por el día que soy... Quieres saludar a alguien, ¿no? Quería hacer más una dedicatoria. Vale. ¿Vale? Pues te doy 10 segundos para la dedicatoria. No me da tiempo. ¿Cuántos son? 30. Bueno, que la República Catalana duró 8 segundos y te están dando dos más. Me están dando más. Nada, muy rápido. Va, te doy 25. Va. Hoy es 14 de abril, es el aniversario, el 90 aniversario de la Segunda República Española y quería aprovechar este día para que mi discurso y mis palabras
vayan en honor y en recuerdo de la memoria de tantos anónimos y anónimas, anarquistas y revolucionarios que durante lo que duró la Segunda República Española fueron perseguidos, fueron aniquilados, torturados y exterminados por las hordas de PSOE, Esquerra, PCE i PSUC, por solamente querer la emancipación de la classe trabajadora. Doncs mira, de la República i del Partit Socialista, del PSOE parlarem avui i la pregunta és la següent. El PSOE és un partit republicà de debò? Poden participar mitjançant Twitter, mitjançant Facebook, Twitch, YouTube, etc. amb el hashtag etiqueta OpinaYouth. I, òbviament, com sempre, trucant al telèfon del programa, queden 40 minuts de programa per davant, queda molt encara, però ja poden afanyar-se per trucar, que si no després es col·lapsen les línies. 9 3 6 6 7 0022. Deixaré obrir, òbviament, el debat al senyor Nil López. Moltes gràcies, Sergi. Bé, contestant a la pregunta del dia, ¿el PSOE és un partit republicà de debò? Podríem preguntar-nos si el PSOE és un partit republicà de mentida. La pregunta tendenciosa, un altre cop més, però bé, hemos venido a jugar i, per tant, jo el que diré simplement, molt ràpidament, és que els partits polítics, o com a mínim els partits polítics democràtics, els fan tots i cada un dels seus militants, i la militància del PSOE puc afirmar, perquè la conozco, que és republicana i estic en condicions de poder afirmar també que el PSOE efectivament és un partit republicà de debò. Rubén. Yo diría que, bueno, es una broma. O sea, por supuesto que no. Formáis parte del régimen del 78, respaldáis la monarquía, les aumentáis el presupuesto, les aumentáis el sueldo. Además, vais de la mano del PP, de la monarquía en Europa y con Ciudadanos, votando el 75% de todas las propuestas. Respaldáis la investigación a la monarquía y respaldáis la investigación a la corrupción. Por lo tanto, obviamente no sois republicanos, no sois de izquierdas. No lo digo que sea ni bueno ni malo, pero actualmente no lo sois. Yo os invito a que trabajéis para serlo por fin de una vez, pero actualmente no lo sois. Y yo creo que tiene el PSOE que trabajar muchas cosas, dejar de ir de la mano de multinacionales, del IBEX 35 y de grandes eléctricas, que actualmente... Me gustaría decir que muchos hemos sufrido, ¿no?, la gran subida de impuestos, la gran subida de gastos, en parte por un partido que se hace decir socialista y de izquierdas. O sea, es una broma. Por supuesto que no sois republicanos. Pau Ferran. Respecte als impostos, jo crec que els socialistes ho tenen clar. Va sortir aquest cap de setmana la ministra d'Hisenda, la senyora María Jesús Montero, dient que volia pujar tots els impostos. O sigui, està clar el que volen. Referim-me a la pregunta, si el Partit Socialista és un partit republicà de debò. No ho sé, que ens ho responguin ells, no? Ha vingut el Nil, potser ens ho pot explicar. Jo el que sí que sé és quins socis tenen. Tenen de socis a Podemos, a Esquerra Republicana, o sigui, tots aquells socis que volen fer d'Espanya una república bananera. Com bé sabeu, Espanya és un estat social, democràtic de dret, que té la seva Constitució un procediment de reforma per tal de qui tingui pretensions de fer una república a Espanya que la tiri endavant, i els animo a això, que es presentin en el Congrés dels Diputats per fer el procediment de reforma corresponent. Però com tothom sap, la Constitució espanyola avui en dia té un suport majoritari de les formes polítiques parlamentàries en general i, vaja, a mi el que em sembla és que hi ha gent que vol la república per dur a terme una nova segona república que tots sabem com va acabar. Borja. No, la respuesta corta es que no. El Partido Socialista Obrero Español, y lo de socialista y obrero lo podemos poner entre comillas, les animo a que directamente se llamen Partido Español, no es un partido republicano, ni de verdad ni de mentira, no es un partido republicano. Y primeramente, para darse cuenta de esto, hay que mirar la hemeroteca de las palabras que han dicho sus propios, no ya militantes, sino líderes. Yo recuerdo una entrevista, bueno, un par de preguntas que le hizo un periodista así de pasada al señor Rubalcaba, que en paz descanse, hace cosa pues de 6, 7 años, en la que le preguntaba si él era republicano. Y ese líder del PSOE dijo, literalmente, yo soy un republicano que vive muy cómodo en una monarquía. Y de igual manera, hace relativamente poco, Pedro Sánchez dijo lo mismo, que el PSOE apoyaba una forma de monarquía parlamentaria para España. Entonces, ya solamente viendo las palabras de sus propios líderes, ya vemos que el Partido Socialista Obrero Español no es ni mucho menos un partido republicano. Y no lo es desde hace por lo menos 40, 45 años. El gran valedor en España del Estado, del Deep State y de la monarquía y de la familia borbónica ha sido el PSOE. Que no se crean algunos que el PP es el partido de Estado en España. El verdadero partido de Estado ha sido el PSOE. Y el gran mantenedor
no solo ya del régimen que surge en 1978, sino el gran valedor de la monarquía de la familia Borbón. Es el partido que nunca ha querido que se repruebe o que se investigue a las corruptelas de la monarquía española. Es el único partido, es el gran partido que siempre ha rechazado cualquier debate parlamentario para llevar la República a España. No, no es un partido republicano. En Tomàs sí que és republicà. Tomàs de Sant Boi, bona tarda. Hola, bona tarda a tothom. Molt bones. Felicitats pel programa. Gràcies. En principi, faré unas puntualizaciones e intentaré ser rápido. Vale. El presidente del gobierno español dijo, ¿de quién depende la fiscalía? Això va dir. Aleshores, jo ni piulo ni estic amb el WhatsApp. Totes les religions són bones, però tot depèn de l'aplicació. La República Catalana no es va produir, que és el que van votar, i el Partit Socialista de Republicà no té absolutament res. Que li preguntin al Montilla amb les portes giratòries. I una cosa més, un partit té uns vots, però la proporció de vots amb militants és de mínims. Hem de recordar que Felipe González, el mentiroso, el de la OTAN no, aquest va deixar a la República Àrabe Socialista Democràtica, el Raj, me'n recordo, amb la camisa a quadros i el puny en val. Per tant, els socialistes no tenen absolutament res de republicans. D'acord? Això és la meva opinió. Sí. I la parlo com el abuelo Cebolleta que recorda les coses. Val? Fantàstic, Tomàs. No et mencionarem com l'abuelo Cebolleta, però sí, com un dels televidents que més truca i que fa unes intervencions molt acurades sempre aquí a l'Opina Youth. Gràcies per la trucada 93667 0022. Nil, per respondre al telespectador i bé, a tota la turba de tertulians que tenim avui. Bé, clar, jo novament em trobo un cop més escoltant a un sector de la taula de debat i escoltant a un altre i sense saber aleshores quina conclusió d'extreure, perquè tant el Rubén com el Borja m'han dit que el PSOE no és un partit republicà i el Pau, doncs bé, ha vingut a indicar que els nostres socis de Podemos, Esquerra Republicana, de Bildu, etc., venim aquí a convertir Espanya en una república bananera. No ho sé, algú està clar que està mentint, perquè no pot ser que hi hagi opinions contradictòries sobre una cosa que és tan senzilla com sí o no. Que te va a defender, por supuesto. Aleshores, jo voldria començar dient que hem entrat en una deriva demagògica de la política bastant generalitzada, no només amb aquest tema, sinó en moltíssims temes. I aquí tot sembla que és com tot supersenzill i que els canvis, els grans canvis es poden fer d'un dia per l'altre i vull posar com a exemple tot el procés d'independència. Aquí s'ha promès que amb un 52% dels vots seríem el dia de demà, tindríem una DUI, tindríem un estat independent, amb estructures d'estat, amb diferents coses, i que tot això ho aconseguiríem d'una manera supersenzilla. Però no, els canvis de fons necessiten uns processos, necessiten que es generin unes conjuntures en concret per poder treballar sobre aquests acords que s'han després de prendre. I com abans ha indicat el Pau, i això crec que és important que fem èmfasi, perquè el Partit Socialista és un partit que es creu l'estat de dret en el qual estem vivint, existeixen uns mecanismes per poder reformar la Constitució, que és qui regula la Constitució, en aquest cas, en el seu títol segon, quina és la forma política que té l'estat espanyol. En aquest cas, una monarquia parlamentària. Per poder fer una reforma sobre aquest punt, sobre aquest títol segon de la Constitució espanyola que regula que la capçalera de l'estat està ostentada per al rei, parlem d'una reforma que es considera reforma agreujada, que requereix per poder fer, si el dia de demà el PSOE diu volem fer una república a Espanya, volem canviar aquest sistema polític que tenim actualment, caldria aconseguir els suports de 2/3 del Congrés, 2/3 del Senat. Un cop aconseguits aquests suports, s'haurien de dissoldre les cambres i convocar noves eleccions. D'aquestes noves eleccions sortirien unes noves constitucions de les cambres i caldria també 2/3 del Congrés, del nou Congrés, 2/3 del nou Senat i després fer un referèndum que aconseguís el suport majoritari de la ciutadania. Una cosa que portaria inclús quasi un any de... Quasi un any, tot el que seria el propi procés de reforma, però no només és el procés de reforma, sinó també generar aquesta conjuntura, generar aquest debat públic, generar que la ciutadania estigui compromesa amb aquest projecte. És una cosa que no es fa d'un dia per l'altre, això està claríssim. Que hi hagi alguns que vulguin venir a dir-nos que és tot supersenzill i que si el PSOE a dia d'avui no ha instaurat una república parlamentària és perquè no hi ha hagut interès, no hi ha hagut intenció, doncs dir-los que els canvis, grans canvis, no es fan d'un dia per l'altre
s'han de generar uns consensos, i quan hi ha un qüestionament constant de quin és l'estat de dret, de quin és el model de país que tenim, quan hi ha aquest qüestionament constant, que és impossible a dia d'avui arribar a qualsevol acord, perquè qualsevol gest que fa qualsevol partit polític ja es considera com una traïció cap als seus votants, perquè vosaltres que heu aprovat una mesura de no sé qui, encara que sigui la cosa més tonta del món, vosaltres que heu aprovat una mesura que també ha votat Vox, doncs ara sou de Vox, vosaltres que heu aprovat una mesura que és de Bildu, doncs ara sou de Bildu i sou unos etarras todos. Però això ho fan tots els partits, el teu també, eh? Això ho fan tots els partits i el problema és que mentre aquesta sigui la tendència que vagi seguint la política a dia d'avui, arribar a reformes de gran calado serà pràcticament impossible i més, tal com està a dia d'avui establerta aquesta legislació. Pau. Mira, avui estem a dia 14, avui el Partit Socialista li toca defensar la Constitució. Veurem què fa demà. Suposo que tot el contrari, no? Perquè aquest mateix discurs no el teníeu quan a la taula de diàleg amb els partits independentistes, no el teníeu a les taules de negociació amb Bildu a Navarra. Exacte. Aquest és l'exemple de la demagògia al qual m'estava referint fa un moment. Però és que la demagògia la vostra. Nosaltres som un partit amb principis i de valors, i mai pactaríem amb aquest tipus de partits. En canvi, vosaltres ho feu a diari. O sigui, vosaltres voleu estar a missa, que és defensant la Constitució, i repicant, que és pactant amb tots aquests partits que volen implantar una república bolivariana a Espanya. Aviam, Borja. Sobre lo que ha dicho Neil, dos cosas que me han llamado la atención. Primero ha hecho referencia a... Primero una llamada. Gracias. No, el otro día le hice lo mismo a Elige, pero es que, claro, los telespectadores siempre tienen prioridad aquí. Julián, de Barcelona, bona tarda. Hola, buenas tardes. Molt bones tardes, té la paraula. Bones tardes. Mira, jo vull dir dues cosetes. Vale. El 2006, un programa que es deia Geometria Variable, el presentava el senyor Joan Tàpies. Era el director de Televisió Espanyola. A les 12 de la nit va vindre el senyor Montilla, que al setembre es va presentar a la Generalitat i ell va sortir elegit. I entonces aquell any, que ho sap poca gent, el 2006, estava previst que Televisió Espanyola en Catalunya decidís de fer programes en català. I entonces jo soc tramoista, era tramoista, i aquell dia estava de rodatge. I a la una de la nit, quan s'acabava el programa, que hi havia 4 periodistes en l'entrevista, un tal Enrique Hernández, un tal Vicent Sanchís, Macens, i etcètera. Bueno, total, que vaig poder parar amb ell entre el passillo a la una de la nit, i per tant, entre bambarines, vaig poder parar amb el Montilla i vaig comentar que vaig començar a treballar jo als 14 anys, a Miramar. I entonces que nosaltres fem programes en català de fa molts anys. I ell em va dir, no te preocupis, que si jo surto president, vosaltres continueu fent programes en català. I així va ser. Va sortir president a setembre i a octubre més o menys ens va donar programes de la Generalitat a Televisió Espanyola. Ja, sí. No, vale. Bé, no sé si li vols comentar alguna cosa, ara voy a dir, Borja, però perquè ha parlat sobre el senyor Montilla, havia explicat no sé quina història que li havia passat en els passadissos de Televisió Espanyola, etcètera. Gràcies per la trucada, per cert. 9 3 667 0022, breument, si li vols dir alguna cosa al telespectador. Molt ràpid, perquè és que de Julián de Barcelona em sap greu informar-te que no se sent molt bé tampoc el que és l'àudio des d'aquí del plató i m'ha semblat entendre que havies dit que Televisió Espanyola no havia continuat fent programes en català. Jo fins on... Mira, per cert, ara que parles de Televisió Espanyola, vull preguntar sobre l'audiència. La setmana passada, no sé si serà diputat, Toni Cantó va criticar les audiències de Televisió Espanyola perquè diuen que està sesgada pel Partit Socialista. Preguntin a Rosa María Mateo si està sesgada o no. Bueno, el problema... Clar, aviam, és que això seria també un debat que donaria per... T'hem fet moltes preguntes. Per molt més, no? Però al final Televisió Espanyola, el problema és que quan tu agafes una Televisió Espanyola que ve d'una... Bé, intentaré vigilar els qualificatius que donaré, no? Però quan ve d'una direcció... Les platges de Madrid, què tal? Quan ve d'una direcció bastant autoritària en el que són les maneres de fer, els programes de fer, qualsevol cosa després que s'allunyi d'aquesta tendència sectària que venia tenint Televisió Espanyola fins al moment, quan hi ha un canvi de govern i quan s'instaura un nou sistema de funcionament, com és el cas del Consell d'Administració de Televisió Espanyola, creat després que sortís... No és sectari posar unes imatges de Madrid com si tingués platja. Això no és sectari, no? Saps què passa, Pau? Saps què passa, Pau? Que és que això torno amb el
mateix que estava dient abans, aquesta deriva demagògica de la política, que aquí Però la vostra deriva demagògica que hi ha qualsevol cosa que no és com l'espectador que ho està veient vol percebre, jo no dic com ho percep, no, com ho vol percebre, aleshores ja és tot sectari. Mira, he obert un nou meló i m'heu donat una idea. Avui havíem d'anar a fer un debat amb tu i l'Ignacio. L'Ignacio, però, s'ha hagut de confinar. No passa res, farà aquest debat més endavant. Si no, el pots fer amb el Pau. I el tema se m'ha acudit ara. Televisió espanyola, què us sembla? Doncs per parlar de sona fantàstic. Doncs vinga. Fantàstic. El proper dia fem això perquè és que, clar, he obert un meló aquí, parlar de televisió espanyola et dona molt de sí, però centrem-nos en la pregunta del dia. Borja, ahora sí. Retomando lo que había dicho Neil con anterioridad, decía que me he fijado en dos cosas que ha dicho. La primera, que evidentemente hay para traer una república a España hay unos mecanismos muy pesados, muy duraderos, ¿no? Y bueno, que no es de un día para otro. Pero una pregunta, Neil, ¿de qué os quejáis? ¿De qué os quejáis? Vosotros sois el partido, uno de los grandes partidos que formó el régimen del 78, entre los cuales entraban esos mecanismos. ¿Cómo os podéis quejar de eso, de que no os dejan instaurar la república, cuando vosotros fuisteis parte firmante, principal, de lo que es hoy España y sus mecanismos? Ustedes lo hubieran pensado antes, en 1978, y ahora no se quejarían de eso. Aquí lo que no se puede es, acaba el franquismo, me meto ahí en mis poltronas y dirijo de todo porque quiero ser una gran parte del Estado, y luego dentro de 50 años me quejaré de que, es que no me dejan hacer nada. No, oiga, usted es parte de la creación de esos mecanismos. Y la segunda cosa que me he fijado, dice, es que la república o los cambios políticos grandes no llegan de un día para otro. Es que no se puede hacer de un día para otro. Perdonad, muchachos, perdonad, que habéis tenido 50 años para hacerlo. Que no estamos hablando de que os habéis creado hace una semana como partido, que lleváis 50 años sin hacer ni una sola acción para traer la república. Entonces, si en 50 años no me movió, no vale decir, ay, no, es que cuesta mucho, es que esto de un día para otro no puede ser. Hombre, por favor, ya, por favor. Aviam, Nil, per al·lusions. Aviam, a mi em sorprèn que el Borja critiqui la participació del PSOE precisament en el que va ser la transició democràtica espanyola quan mor el dictador i s'instaura aquí un estat social democràtic i de dret com és el que tenim. Una Constitució espanyola que va rebre... Pantomima. Una Constitució espanyola... Una pantomima, diu el Rubén. Una pantomima que precisament gent del teu partit, com va ser Miquel Roca, bueno, el teu partit ja potser no, però bueno, gent que ve de la tradició política... Bé, gent que ve de la tradició política del partit del Rubén va formar part d'aquest procés constituent i va ser un signant de la Constitució espanyola. Per tant, aquí, que hi hagi un consens de tots els partits polítics, perquè era un dels compromisos, precisament, que hi havia, que tots els partits polítics, totes les forces polítiques donessin suport, inclús els comunistes van donar suport, que podrien ser com els més. Per tant, en aquesta mateixa regla de 3, podríem dir que Carrillo era el primer monàrquico, i això no ho diem, Bueno, el Borja sí que ho diu. Però la resta, que potser no vivim la política d'una manera tan radical, potser veiem que no, perquè a diferència potser teva, Borja, el PSOE és un partit que és reformista i que creu que hi ha uns processos, i quan precisament s'estableix un mecanisme de reforma tan agreujat o tan pesat o tan complicat que necessita grans consensos és perquè veníem d'on veníem. Veníem d'una dictadura, i aquí el que es volia evitar és que a la mínima de canvi, quan subiera el gobierno de turno, no poguessin fer grans canvis de calat, com de dir, pues venga, ahora quitamos la monarquía y ponemos a otro dictador nuevo, amb unes poques majories que es poguessin aconseguir. Per tant, per això hi ha aquestes majories tan qualificades que es necessiten per poder fer aquests canvis de calat. Cal treballar al respecte, perquè això no es fa d'un dia per l'altre, com deia abans. Majories qualificades, ho has dit bé, com les trucades. Grans majories, grans consensos aquí a les trucades de TVCAT, al timbre. Sergi de València, bona tarda. Bona vesprada a tothom. Molt bona vesprada. En directe des del Xalet de la República. El Xalet de la República és el lloc on se va fer l'últim Consell de Ministres de la República a València ciutat, que va ser capital de la República. El presidia el PSOE, que és el partit del qual estem parlant. Presidia Largo Caballero. Està al carrer de Benalabà, que és just al costat d'on visc. Bé, i responent a la pregunta, el PSOE és un partit republicà? Bé, se diuen republicans, però no ho són. I com bé ha dit el company, han tingut 50 anys per a fer una transició a la república i no han volgut fer quan són el partit principal del règim del 78. O sigui, si té que vindre una república, té que ser perquè vol el PSOE. Si el PSOE no vol, no hi ha república. I el PSOE a dia d'avui està molt còmode en la monarquia espanyola. I bé, feliç dia de la República Espanyola i tant de bo vinga el més aviat possible. Vinga, Sergi de València, gràcies per la trucada. Me'n vaig al Rubén per comentar-la i també comentaré un tuit. Però abans recordo, com sempre, el telèfon del dia, 936 670 022, ja saben, hashtag OpinaYouth per Twitter.
Rubén, sobre la trucada, però espera, perquè abans vull comentar un tuit. És el número 3006, sobre una diputada de Junts per Catalunya, de Junts, que es diu Gemma Geis, i ha explicat que el Partit Socialista diu que són republicans però censuren debats sobre la monarquia. Aquí veiem el tuit. El PSC celebra la República Espanyola i censura el debat parlamentari sobre la monarquia en el Parlament. És curiós. Rubén, recolzes aquest tuit? En gran part sí, perquè el PSC sí que és veritat que està bastant distanciat del PSOE actual, però quin és el problema que té el PSC? Bàsicament el PSC té el problema que es deixa manar per un PSOE. Es deixa manar per un PSOE, com deia abans, que està en mans de grans multinacionals, on tenen assessors a les grans elèctriques, on conjuntament amb el PP, com hem estat veient en aquest programa, fan el joc que són diferents, però són el mateix sistema, fan la picabaralla, fan l'espectacle i fan el bipartidisme. I al final ens trobem que això que es defensen l'un a l'altre. Per què? Perquè ells estan per mantenir un sistema monàrquic, ells estan per mantenir el règim del 78 i bàsicament m'agradaria dir que subscric gran part de les teves paraules, per no dir totes, perquè evidentment heu tingut moltíssims anys, és que es m'ho has tret de la boca, de debò. Heu tingut 50 anys per canviar les coses, no ho heu fet, però és que a més dir-te que, com deia abans, el PP, el PSOE i Ciutadans aneu de la mà quan voteu. I en aquest cas, vosaltres, conjuntament amb Vox, l'extrema dreta i el PP, negueu investigar la monarquia per tot el que ha fet. No voleu fer cap canvi, no voleu fer cap avenç, no voleu fer cap símbol. En veritat, el PSOE en general no vol avançar cap a la república i no ho farà mai perquè està per mantenir un règim, perquè li beneficia i li va bé i seguirà així, continuarà sent així fins que no canvi la cosa al partit. Per tant, jo us convido que sincerament lluiteu pel que dieu en petit comitè i ho feu a nivell públic, veritat, que ocorreixi i que passi d'una vegada, perquè no ho esteu fent, o esteu mentint als vostres votants o esteu marginant a la vostra militància o no sé què esteu fent, perquè no s'entén. És curiós que m'ho digui això algú de Junts per Catalunya, això que estem mentint a la nostra militància, però bé. En quin sentit? Si t'ho he d'explicar, hòstia, és molt greu això, Clar, explica-li. Ho he d'explicar? Home, no sé, aquí ens han promès una república catalana que no ha arribat. És que, aviam, vull dir, coneixes aquella frase de perro ladrador, poco mordedor? Pues aquí me quedo, i el Pau volia intervenir. Que, per cert, ja ha parlat en català, el Rubén. Has de tornar a passar al castellà, si no apuntarà. Lo siento, és que me cuesta. Jo voldria deixar com a idea també que tant monarquia com república són dos models d'estat que aquí estan i tots dos són igual de vàlids. No entenc per què cal van agloriar la república, que per cert sabem tots com va acabar la Segona República Espanyola i per què la monarquia està tan malament quan ha portat el major període de benestar i democràcia en la història d'Espanya. Mira, jo faria una recomanació als partits que es fan dir d'esquerres o si més no, republicans. I és que, quin problema teniu amb la democràcia? Vosaltres podeu presentar-vos a les eleccions, al Congrés dels Diputats, i votar i dur a terme els tràmits i els procediments corresponents per dur a terme una república. Y hacéis lo que os da la gana con esos representantes. És que saps què us passa, Rubén? Que vosaltres obteniu una representació ínfima. Els partits republicans d'Espanya tenen una representació ínfima al Congrés dels Diputats i tot i així volen implantar una república a Espanya. Ens la volen imposar a tota la resta d'espanyols. Perquè no respecteu la democràcia. Perquè no, respecteu-la. I quin és el consens de la monarquia? El consens de la monarquia és el del 90% de suports que va tenir la Constitució, que definia Espanya com un estat social, democràtic y de dret y como una monarquía parlamentaria. Pero es que cuando se votó la Constitución se tenía que hacer porque básicamente venían de un régimen el cual se asesinaba gente, se fusilaba gente y la gente mucha fue a votar por miedo para que no se volviese a instaurar ningún tipo de dictadura. Es que no tiene sentido, menuda hipocresía. Pero vamos a ver, pero vosotros presentáis a las elecciones y obtenéis el resultado que tenéis. Señal de que los republicanos no son tan mayoritarios en España. Bueno, tampoco es que los monárquicos tengáis una super, hiper, mega mayoría. Hombre, tú mismo lo has dicho, PP, Ciudadanos, Vox y Partido Socialista. ¿Qué más quieres? Bueno, en ese sentido, ahí te doy la razón. Ahí sí que te la doy. Contando al PSOE... Mira l'Anthony, que està tuitejant. Després ho llegirem. Però estan trucant, també. Estan trucant. I tant, María Ángeles des de les Corts. Bona tarda, buenas tardes. Hola, buenas tardes. Muy buenas tardes, María Ángeles.
Mira, más que nada quería decir que a mí el PSOE, yo siempre he sido votante del PSOE y la verdad que a mí me ha decepcionado mucho. Yo vivo en la calle Nicaragua, que ha estado al lado de mi casa un montón de años. Y la verdad, ahora en estos momentos, tengo que decirlo, lo siento por el 1000, pero no soy votante de ellos. Pero aparte de esto, no sé qué la monarquía molesta tanto cuando aquí tenemos a los señores Pujol y compañía que nos han robado por todos los lados y aquí no pasa nada. Pero bueno, es igual, es otro tema. Quería aprovechar para decirle al señor al anarquista, señor Borja, que veo que le habéis hecho un vídeo aquí como si fuera una maravilla, que a mí no me representa para nada. Si esta es la joya le hemos hecho un vídeo, señora María Ángeles, como le hemos hecho casi a todos los tertulianos, no a todos, pero ya son 10 o 12 conforme van viniendo el programa. No sé si es una maravilla o no. Si esta es la joya baluarte que habéis fichado, bueno, es igual. Luego quería decir al otro señor que dice que no habla en catalán, pero hablará en el idioma extranjero. Jolín, pues que nos hablen alemán, porque a lo mejor nos enteramos todos, no sé qué idioma extranjero. Pero bueno, tampoco me interesa. Quería decirte algo a ti en particular, Sergi. A mí, vale. No estoy de acuerdo con las cosas que a lo mejor te dicen, que te molestan y no me parecen bien. Pues también tengo que decirte que tú, como bien dices, tú quieres un programa plural, para que la gente llame y diga su opinión. Y cuando la gente llama y da su opinión, no falta el respeto a nadie. Y algún invitado, como el señor Donaire, me lo falta a mí el otro día, como esta señora, o como se le puede llamar señora, y no le llamas la atención, no me parece justo. Y con eso acabo. Muchas gracias, guapo. Gracias, María Ángeles. Y bueno, asumo la parte de culpas si en algún momento el señor Donaire le faltó el respeto. Ahora no lo recuerdo, pero si fue así, mis disculpas, obviamente. Todos los telespectadores os voy a defender a capa y espada. Y tanto que sí. 936670022, Borja. Bueno, varias cosas que se han tocado. Cuando hablaba de los partidos de izquierdas, aquí el compañero del PP me miraba a mí como si yo formara parte de algún partido de izquierdas que fue valedor de la monarquía y del régimen del 78. No, yo pertenezco a una organización que precisamente cuando se estaba a la CNT, cuando se estaba haciendo la transición, como molestábamos los anarquistas, se creó un atentado de falsa bandera en el famoso caso Scala, en el que servicios secretos del Estado pusieron una bomba y mataron a 4 trabajadores para decir que había sido de la CNT y acabar así con su preponderancia dentro de la clase trabajadora de Barcelona o de Cataluña en general. Eso para empezar. Así que yo no soy de esos partidos de izquierda. Yo soy de una organización que sufrió la transición con mucha penuria y con mucha desgracia. Luego apuntaba también el compañero del PP que el rey o la monarquía en España está validada porque no sé cuánta gente votó la Constitución en el 78. Yo creo que eso es un argumento ya muy pasado de moda y que realmente yo creo que él es una persona inteligente y puede dar otros argumentos para defender la monarquía que no ese. Mira, lo que hay que decir de la transición y la monarquía es que el gobierno alemán y el gobierno estadounidense le pidieron a Adolfo Suárez que una de las cuestiones para hacer de la transición algo lo más democrático posible era hacer una encuesta vinculante para si en España la gente quería una monarquía o una república. Eso desde el Estado profundo se negaron. Le dijeron a Alemania y a Estados Unidos que eso era impensable. De hecho, tenemos esas famosas grabaciones de Adolfo Suárez desclasificadas después de 30 y pico años, en las que él mismo reconoce que como las encuestas a pie de calle decían que ganaba la república, metieron al rey como pudieron ahí en la Constitución para precisamente que 50 años después se pudiera hacer este argumento de es que ustedes lo votaron, significa que están ustedes a favor de la monarquía. Pero ahí está la trampa, ¿no? Y una cosa, lo del apoyo y la validación de la monarquía borbónica por parte del PSOE en España, esto no es nuevo, ¿eh? Esto no es de ahora. El PSOE, ese partido que se rasga las vestiduras cada 14 de abril, que somos antifranquistas, que nos han matado, que somos los que más hemos luchado por la democracia, hay que recordar que antes de Franco hubo otra dictadura. Bueno, hubo muchas. Pero la anterior, que es predecesora de la Segunda República Española, sabemos de qué hablamos, ¿no? La dictadura de Miguel Primo de Rivera. Sí, Primo de Rivera. Pues mucha gente no sabe, y muchos militantes del PSOE tampoco lo deben saber, el PSOE, que era un partido legal, estaba dentro del gobierno dictatorial de Miguel Primo de Rivera, que estaba a la vez validado por Alfonso XIII. O sea que no sé qué pasa en el PSOE, que como estructura organizativa tienen una filia con la familia Borbón, les debe gustar todo aquello que viene de Francia, no sé qué pasa ahí, pero es que siempre que han podido han estado ahí en dictaduras y en gobiernos donde la familia Borbón estaba de por medio. Entonces es una cosa que, oye, que viene de lejos y la verdad que es curioso. Nil.
La reina Victoria, la hemofilia, nos encantan todas estas cosas. No, aviam, no, fora conyes, fora conyes. Però, aviam, motius per la república n'hi ha moltíssims, però quan es fa un plantejament d'aquestes característiques i amb la transcendència que té una reforma d'aquest tipus, cal fer-ho molt ben fet. Cal fer-ho molt ben fet i, com abans deia, no es fa d'un dia per un altre. I motius per la república en són molts, i volia contestar-li aquí al Pau. Però vosaltres amb qui esteu? Esteu a favor de la república o de la monarquia? Posicioneu-vos. Clar, sí. O monarquia o república. Exacte, o votes com Vox o votes com Bildu. La política s'ha convertit en això, vull dir, no hi altres... Però si aquest és el vostre reduccionisme. Aquest és el vostre reduccionisme. Jo soc republicà, i et diré per quin motiu soc republicà. Perquè crec que república és sinònim de democràcia, o és el que més es pot assemblar a la democràcia, que no pas la monarquia. Tu creus que quan s'ha de fer un referèndum monarquia-república? Perquè, aviam, repassem una cosa. El senyor Iceta, 3012, titular 3012, en una entrevista a TV3, si no recordo malament, amb el director de TV3, Vicent Sanchís, va dir que refusa un referèndum sobre la monarquia per ara, perquè no hi ha prou consens per canviar el règim. Quan s'ha de fer aquest referèndum? Si és que s'ha de fer, clar. Aviam, aquí el que sí que cal és una estratègia política. I per parlar d'estratègia política cal tenir un clima que sigui procliu a aconseguir una estratègia política o a poder formar aquesta estratègia política. Tu no pots obrir, si ets un polític responsable, esclar, tu no pots obrir una reforma de la Constitució quan tens a tantíssims partits polítics qüestionant qüestions que són absolutament bàsiques. Quan hi ha... Però llavors això no ho deixem pel 2100 o com va? No, aviam, jo, si voleu, us dono la meva opinió, perquè jo tampoc tinc la clau aquí de quan ha de ser aquest moment del referèndum sobre la monarquia o la república, però el que està clar és que a dia d'avui, tal com està el panorama polític, jo crec que no seria una cosa aconsellable. Primer per la pandèmia, però bueno, deixant la pandèmia a banda, tenim després un qüestionament de l'Estat per part del moviment independentista que això pot donar peu precisament a que se'n vagi tot al garete. I aquí, quan es fan precisament aquests canvis de calado, com estava dient, el que cal és fer passos, però aquests passos que es fan sempre en ferm, sempre en ferm. I està clar que aquest any no es podrà fer un referèndum sobre la monarquia o la república, i possiblement l'any que ve tampoc. Però quan hi hagi un consens majoritari per tal de poder avançar cap a aquesta república, doncs es farà aquest referèndum sobre la monarquia o la república. Serà d'aquí 2 anys? Doncs no ho sé. Serà d'aquí 10 anys? Doncs ho desconec. M'agradaria que fos quan abans millor? Tant de bo, perquè república és democràcia. Seguim, trucades, seguim amb les trucades. Després me'n vaig al Pau, al Rubén, etc. Xavier, de Barcelona, bona tarda. Hola, molt bona tarda. Molt bona tarda, té la paraula, com sempre. Mira, 2 o 3 cosetes. En primer lloc, en quant al Partit Socialista, només de les 4 lletres del PSOE, només és la primera i la segona que realment ho són. És un partit, és veritat, i és espanyol perquè, bueno, més que espanyol és espanyolista, que també és veritat. Però de socialista no en té res, i d'obrero encara molt menys. I si no, que li preguntin a Felipe González, que era un obrero i ara és un multimilionari. Bé, això per una banda. Per l'altra banda, a partir del 78, tant parleu del 78, vosaltres sou joves i no ho vareu conèixer, allà no va néixer una democràcia, allà va néixer una partitocràcia. O sigui, tots els partits bojos per mirar de tindre la poltrona. Vale? I després, les conseqüències que he parlat aquí, que diuen que s'ha fet moltes coses en la monarquia, teniu que tindre present que quan es va arribar a aquell moment, la deuta exterior d'Espanya, és a dir, la deuta de l'Estat, era 0. I ara estem a 1.350.000 milions d'euros. O sigui, s'han fet moltes coses, sí, endeutant-se. Això també ho sé fer-ho jo. I el perico de los palotes. O sigui, i tot el més que estiguin comentant és una milonga. A partir d'aquí, tota aquesta partitocràcia, tots, no se n'escapa cap, tots ja formen part de l'establishment. I per això diu, no, és que clar, no podem tocar això, perquè si no, és que a Catalunya podria haver-hi, i aleshores s'aniria tot a Norris. O clar, el Partit Socialista, les partitocràcies aquestes que estan a la gran majoria, clar, se'ls aniria tot a Norris. Normal i lògico. Vinga, va, i continueu amb la milonga. Vinga, gràcies i bona tarda. Gràcies a vostè, Xavier, per trucar des de Barcelona. Pots seguir-ho fent en els propers dies. Encara queda, no us preocupeu. Pots deixar els papers, però no vol dir que s'acabi el programa. 6 minuts de programa, 9 3 6 6 7 0022 per fer l'última trucada ja del programa. Pau. Sí, el de l'espectador comentava que a Espanya hi ha una partitocràcia, no? Però en el Congrés dels Diputats hi ha milions i milions de partits representats, com poden ser PSOE, Podemos, Ciutadans...
PP, Vox, Més País i la tira de partits regionalistes que també existeixen. Jo crec que això és ric per un sistema parlamentari com l'espanyol que estiguin totes les ideologies representades al Congrés. I també és que m'ha fet molta gràcia que parlés d'establishment, quan aquí a Catalunya porta governant el mateix establishment des de fa anys i anys i tots sabem com ens està anant, no? M'agradaria comentar també el que deia el Nil, i m'ha sonat molt un cop d'estat a càmera lenta que va començar a Catalunya fa 3 o 4 anys, però que ara el PSOE porta de la mà tots aquests partits per dur-lo a terme en el govern d'Espanya, intentant implantar una república i així disgregar tota la nació espanyola. Però vaja, els que estan participant d'aquest blanquejament, d'aquest tipus de partits que volen acabar amb la nació espanyola és el Partit Socialista, ja que ho hem vist amb la intervenció del senyor Nil López. Home, aviam, que jo digui que soc republicà no vol dir que quiera rebentar-me tot l'Estat. Clar, és que tornem un altre cop en el mateix, en aquesta deriva demagògica de la política, que aquí o estàs en un extrem o estàs a l'altre, mai hi ha posicions intermitges. Clar, però saps què passa, Nil? Em consola com a mínim que el Pau Ferran em reconegui que el PSOE sí que és un partit republicà. Aquesta nit anirà a dormir molt més tranquil. Però és que saps què passa, Nil? Que vosaltres heu abandonat per complet la centralitat de la política espanyola, perquè vosaltres us heu negat a fer grans pactes d'estat amb el PP. Perquè no voleu. Per favor, si ja ho feu, si voteu junts al Parlament Europeu, ja ho feu. No enganyeu a la gent, ja ho feu. Esquerra Republicana, no ens alteréssim. I a Podemos abans que el Partit Popular. Deixeu de mentir. No ens alteréssim, que encara queda programa. Vaig atendre l'última trucada del dia. Olga de Barcelona, també. Un dia més. Bona tarda. Hola. Molt bona tarda. Molt bona. Jo penso que actualment, o ja fa molts anys, que el Partit Socialista no és republicà. Perquè penso que normalment apoya no la part republicana, sinó completament diferent. O sigui, fa anys que no és republicà. Fa anys que no és republicà, diu la senyora Olga. No sé quants anys, això ho acabarem de... com a mínim. Espera, ho acabarem de dirimir en aquests 4 minuts que queden de programa. Demà més trucades, hi ha programa 199, l'avançada dels 200. Rubén, volies dir alguna cosa? Sí, jo crec que com serà la meva última intervenció, una cosa que no s'ha dit aquí al programa, i és que ahir es va celebrar el tall número 400 de la Meridiana defensant els drets civils i socials dels presos polítics i... Hi ha 400, també compteu com fem nosaltres comptant els programes, compteu els dies de... Sí, comptem els talls, es compten els talls i... I a quants es vol arribar? Tu has anat als 400? Has anat en algun? Sí que he anat, ahir no vaig poder anar, de fet tinc malament la cama, m'ha costat venir molt avui perquè com ja estava preparat que vindria avui de fa una setmana, ho he fet, però sí que em sap molt de greu a les companyes de la Meridiana no haver anat, prometo que... I què opines dels talls? Opino... dels talls, que hi hagi gent que hagi de donar una volta per Barcelona d'una hora perquè hi ha un tall a la Meridiana. Opino que es básicamente una oportunidad de manifestar por parte de los ciudadanos unos derechos que no se garantizan en España. Básicamente es eso, y la gente es libre apoyándose, obviamente, la legislación que tenemos actualmente del derecho a manifestación y, obviamente, están en su pleno derecho de salir a la calle. Luego me gustaría decir otra cosa muy cortita, y es que decir que aparte de decir que soy republicano, socialistas y progresistas tampoco, porque hasta hace poco, y tampoco se ha dicho en este programa, habéis estado financiando la Vivotecnia. La Vivotecnia es un laboratorio en el cual ha estado experimentando durante muchísimo tiempo contra los animales, no respetando, que luego habláis de que los catalanes no respetan la legislación, maltratando a los animales y asesinándolos de manera fraudulenta y horrorosa. ¿Això el PSOE? El PSOE porque lo ha financiado junto a Podemos y junto a todas las personas que han aprobado los presupuestos generales del Estado. Me parece vergonzoso y lamentable que no se hayan posicionado, no hayan hecho nada y hayan sido las entidades animalistas las que hayan salido a dar la cara por los derechos de esos animales. Me parece vergonzoso que estéis engañando a la gente teniendo un ministerio de transición ecológica o como lo queráis llamar y no lo estéis llevando a cabo. Me parece lamentable y vergonzoso. Nada, Nil, esas eran mis dos intervenciones. 20 segons que vull que tanqui el Borja.
Home, fer una acusació de que el PSOE estava, perquè entenc que, clar, és a dir, no només financia, sinó que, a més, coneix el que s'està fent allà i les tortures que s'estan produint, i m'estàs dient que la ministra de Transició Ecològica sabia perfectament que s'estaven produint tortures i, per tant, estava donant diners per seguir finançant això? Estàs dient això? Si no ho entenc malament? Es que lo habéis estado haciendo. Habéis financiado cosas fraudulentas. Es que, aparte, va en contra de la legislación europea que luchan contra el testado de animales. Bueno, em consola pensar que vull pensar que des de la Generalitat de Catalunya no està finançant el Consell per la República, perquè allà sí que si ens posem a mirar en què se gasta el dinero, ens posarem les mans al cap. Pues no, porque habéis tenido la competencia económica durante mucho tiempo, se ha demostrado. Un altre dia seguim parlant del Consell per la República, que dona molt de sí. Borja, 10 segundos, si quieres dar algo, algún último saludo. Este programa cada vez es más de referencia en la política juvenil. Ya nos ven hasta en Jaén, que quiero saludar a los compañeros de Jaén que nos ven, que me han pedido un saludo, y que el ruido que hagan gente que no aporta nada es mejor no escucharlo. Eso dicen. Ellos ladran, nosotros cabalgamos. Gràcies, Borja Salvador, també Rubén Sáez. Com feies, Nil López, de les Joventuts Socialistes, i Pau Ferran, de les Noves Generacions del Partit Popular. Demà programa número 199 a TVCAT. Ciao.